centre d'educació artística que no pretén només quedar-se amb donar l'oportunitat a nens, a joves i adults per practicar les arts, sobretot les arts performatives, la música, la dansa i el teatre, sinó que el que és realment és un instrument de la ciutat de l'Hospitalet per aconseguir que a través de la pràctica de la música, de la dansa o del teatre es construeixi una manera de viure junts. El que ens diferencia dins de la resta d'escoles de música és aquest aprenentatge cooperatiu que fem a l'EMCA des dels inicis, en el qual l'alumnat no ve a fer classes individuals, sinó que les fa en conjunt. Des del principi es va buscar que els professors de l'EMCA, més enllà de fer les classes a la tarda, com una escola de música normal, on les famílies apunten els seus fills per aprendre música, entressin a les escoles de primària en horari lectiu i fer classe d'instrument tal qual es fa a la tarda a l'escola de música. Lo que hacemos es primero hacer danza y pues cuando ya no la aprendamos mucho, pues la hacemos en un escenario. Sí. Aquí el fet de practicar la música i de tocar la gralla i estar amb el conjunt realment em dona una satisfacció molt gran. Jo crec que l'EMCA forma part ja de la ciutat i forma part de la majoria d'activitats que es desenvolupen. Sempre que es necessita o que es requereix algun tipus d'actuació musical, l'EMCA està allà. El Centre de les Arts el que fa és ser un instrument que tant les polítiques educatives com les polítiques culturals com les polítiques de benestar poden servir-se'n per aconseguir un impacte que jo diria que és el més rellevant que ha aconseguit l'EMCA en aquests 13 anys, que és l'únic centre públic d'educació artística que veritablement és el mirall de la seva ciutat. L'EMCA és un centre d'educació artística que no pretén només quedar-se amb donar l'oportunitat a nens, a joves i adults per practicar les arts, sobretot les arts performatives, la música, la dansa i el teatre, sinó que el que és realment és un instrument de la ciutat de l'Hospitalet per aconseguir que a través de la pràctica de la música, de la dansa o del teatre es construeixi una manera de viure junts. El que ens diferencia dins de la resta d'escoles de música és aquest aprenentatge cooperatiu que fem a l'EMCA des dels inicis, en el qual l'alumnat no ve a fer classes individuals, sinó que les fa en conjunt. Des del principi es va buscar que els professors de l'EMCA, més enllà de fer les classes a la tarda, com una escola de música normal, on les famílies apunten els seus fills per aprendre música, entressin a les escoles de primària en horari lectiu i fer classe d'instrument tal qual es fa a la tarda a l'escola de música. Lo que hacemos es primero hacer danza y pues cuando ya no la aprendamos mucho, pues la hacemos en un escenario. Sí. Aquí el fet de practicar la música i de tocar la gralla i estar amb el conjunt realment em dona una satisfacció molt gran. Jo crec que l'EMCA forma part ja de la ciutat i forma part de la majoria d'activitats que es desenvolupen. Sempre que es necessita o que es requereix algun tipus d'actuació musical, l'EMCA està allà. El Centre de les Arts el que fa és ser un instrument que tant les polítiques educatives com les polítiques culturals com les polítiques de benestar poden servir-se'n per aconseguir un impacte que jo diria que és el més rellevant que ha aconseguit l'EMCA en aquests 13 anys, que és l'únic centre públic d'educació artística que veritablement és el mirall de la seva ciutat. L'EMCA és un centre d'educació artística que no pretén només quedar-se amb donar
l'oportunitat a nens, a joves i adults per practicar les arts, sobretot les arts performatives, la música, la dansa i el teatre, sinó que el que és realment és un instrument de la ciutat de l'Hospitalet per aconseguir que a través de la pràctica de la música, de la dansa o del teatre es construeixi una manera de viure junts. El que ens diferencia dins de la resta d'escoles de música és aquest aprenentatge cooperatiu que fem a l'EMCA des dels inicis, en el qual l'alumnat no ve a fer classes individuals, sinó que les fa en conjunt. Des del principi es va buscar que els professors de l'EMCA, més enllà de fer les classes a la tarda, com una escola de música normal, on les famílies apunten els seus fills per aprendre música, entressin a les escoles de primària en horari lectiu i fer classe d'instrument tal qual es fa a la tarda a l'escola de música. Lo que hacemos es primero hacer danza y pues cuando ya no la aprendamos mucho, pues la hacemos en un escenario. Sí. Un escenario. Aquí el fet de practicar la música i de tocar la gralla i estar amb el conjunt realment em dona una satisfacció molt, molt, molt gran. Jo crec que l'EMCA forma part ja de la ciutat i forma part de la majoria d'activitats que es desenvolupen. Sempre que es necessita o que es requereix algun tipus d'actuació musical, l'EMCA està allà. El Centre de les Arts el que fa és ser un instrument que tant les polítiques educatives com les polítiques culturals com les polítiques de benestar poden servir-se'n per aconseguir un impacte que jo diria que és el més rellevant que ha aconseguit l'EMCA en aquests 13 anys, que és l'únic centre públic d'educació artística que veritablement és el mirall de la seva ciutat. L'EMCA és un centre d'educació artística que no pretén només quedar-se amb donar l'oportunitat a nens, a joves i adults per practicar les arts, sobretot les arts performatives, la música, la dansa i el teatre, sinó que el que és realment és un instrument de la ciutat de l'Hospitalet per aconseguir que a través de la pràctica de la música, de la dansa o del teatre es construeixi una manera de viure junts. El que ens diferencia dins de la resta d'escoles de música és aquest aprenentatge cooperatiu que fem a l'EMCA des dels inicis, en el qual l'alumnat no ve a fer classes individuals, sinó que les fa en conjunt. Des del principi es va buscar que els professors de l'EMCA, més enllà de fer les classes a la tarda, com una escola de música normal, on les famílies apunten els seus fills per aprendre música, entressin a les escoles de primària en horari lectiu i fer classe d'instrument tal qual es fa a la tarda a l'escola de música. Lo que hacemos es primero hacer danza y pues cuando ya no la aprendamos mucho, pues la hacemos en un escenario. Sí. Un escenario. Aquí el fet de practicar la música i de tocar la gralla i estar amb el conjunt realment em dona una satisfacció molt, molt, molt gran. Jo crec que l'EMCA forma part ja de la ciutat i forma part de la majoria d'activitats que es desenvolupen. Sempre que es necessita o que es requereix algun tipus d'actuació musical, l'EMCA està allà. El Centre de les Arts el que fa és ser un instrument que tant les polítiques educatives com les polítiques culturals com les polítiques de benestar poden servir-se'n per aconseguir un impacte que jo diria que és el més rellevant que ha aconseguit l'EMCA en aquests 13 anys, que és l'únic centre públic d'educació artística que veritablement és el mirall de la seva ciutat. L'EMCA és un centre d'educació artística que no pretén només quedar-se amb donar l'oportunitat a nens, a joves i adults per practicar les arts, sobretot les arts performatives, la música, la dansa i el teatre, sinó que
El que és realment és un instrument de la ciutat de l'Hospitalet per aconseguir que a través de la pràctica de la música, de la dansa o del teatre es construeixi una manera de viure junts. El que ens diferencia dins de la resta d'escoles de música és aquest aprenentatge cooperatiu que fem a l'EMCA des dels inicis, en el qual l'alumnat no ve a fer classes individuals, sinó que les fa en conjunt. Des del principi es va buscar que els professors de l'EMCA, més enllà de fer les classes a la tarda, com una escola de música normal, on les famílies apunten els seus fills per aprendre música, entréssim a les escoles de primària en horari lectiu i fer classe d'instrument, tal qual es fa a la tarda a l'escola de música. Lo que hacemos es primero hacer danza y pues cuando ya no la aprendamos mucho, pues la hacemos en un escenario. Sí. En un escenario. Aquí el fet de practicar la música i de tocar la gralla i estar amb el conjunt realment em dona una satisfacció molt, molt, molt gran. Jo crec que l'EMCA forma part ja de la ciutat i forma part de la majoria d'activitats que es desenvolupen. Sempre que es necessita o que es requereix algun tipus d'actuació musical, l'EMCA està allà. El Centre de les Arts el que fa és ser un instrument que tant les polítiques educatives com les polítiques culturals com les polítiques de benestar poden servir-se'n per aconseguir un impacte que jo diria que és el més rellevant que ha aconseguit l'EMCA en aquests 13 anys, que és l'únic centre públic d'educació artística que veritablement és el mirall de la seva ciutat. Welcome to l'Hospitalet, welcome to a city that has been using the artistic education as a tool for Dobrý den, tady by se mělo tlumočit do češtiny. Pravděpodobně se jedná o uvítání, ale tlumočnický kanál je prakticky neslyšitelný, takže tlumočit nemůžu. Pokud se to nedá technicky do pořádku na straně té streamovací firmy, já nic neslyším, teďka nemůžu tím pádem tlumočit. Omlouvám. But also I'm the principal of the Music School and Art Center of l'Hospitalet, which has been leading this transfer network. First of all, I will want to thank to the 6 cities which have been doing this journey with us. Takže teďka slyším, že streamujeme do 6 měst, která se účastní této konference. Brno, Katovice a opět neslyším nic. Také bych rád poděkoval organizátorům, že nám poskytli veškeré nástroje a odbornost. A rád bych poděkoval za všechno, co jste udělali během těch 2 let toho projektu. A opět se mi ztrácí zvuk, takže se omlouvám, ale tak to se opravdu tlumočit nedá. To the fantastic partner cities, 3 roundtables talking about policy making, social engagement and operational, and a keynote speech from Anne Bamford, a strategic teacher in London, and hopefully her expertise and her work. Doufejme, že ta odbornost tedy to what and how we are developing the artistic education. Opět se ztrácí zvuk. Additional to all roundtables and the keynote speech, you will have the questions and answers that you can make and we will answer at the end of each round. Before moving to the first part of the final event, čili než se pustíme do té první části, tak bych rád uvítal ty nejdůležitější osobnosti, které a opět jsem bez zvuku. She has been with us from the very beginning of the EMCA and we hope she will also be with us in the next years.
it is an honor to me to give the floor to Núria Marín, the mayor from l'Hospitalet, to share her words with you. Thank you, Raúl. Good morning. Benvinguts i benvingudes a l'Hospitalet. Estic molt contenta i encantada de donar-vos la benvinguda en aquesta xarxa europea d'escoles de música que estan treballant per al canvi social. Aquesta xarxa que liderem des de fa uns mesos, uns anys, des de l'Hospitalet, i jo sí que us volia traslladar el nostre orgull, l'orgull d'haver pensat, ideat, somiat en aquesta escola de música, de la qual ens sentim molt orgullosos per dos motius. Un, per al nivell musical que té la nostra escola de música, però també per al seu model. Un model que es va pensar i que es va crear l'any 2005 i que, en tot cas, Raúl, ves traduint perquè si no s'allargarem molt. Well, welcome to l'Hospitalet. Today, as a mayor of l'Hospitalet, it's an honor to welcome the representative of the 6 cities that have been part. Vítejte v Hospitaletu, vítáme zástupce všech 6 měst, která se účastní našeho projektu. A teďka tento program byl umožněn díky zásluhám těch uměleckých škol a opět se ztrácí zvuk. As well as the being representative of this new inclusive school system. Sí, aquesta és una escola que vam crear, com molt bé sabeu, l'any 2005. En aquell moment vam pensar i dissenyar quin podia ser el seu model, un model en el que volíem és que el màxim nens i nenes poguessin accedir a la música, que poguessin accedir a les arts i que, per tant, el que era important era prestar el servei i no tant pensar en el seu espai. De fet, aquest va ser un inici sense pràcticament equipament, no hi havia edifici. Sí que teníem les escoles d'educació primària, teníem els centres culturals que ja existien al territori i així vam començar a caminar en aquest model fins que vam dissenyar un equipament al barri del Gornal que també va ser una forma més d'incorporar el tema social i de la transformació i de la cohesió en aquest model. Well, in 2005, l'Hospitalet rethought a new model of artistic education and has succeeded a new school system that is open to all citizens. V roce 2005 město Hospitalet vytvořilo nový systém uměleckého vzdělávání a od roku 2005 tedy a nejedná se tedy o jednu centrální budovu, ale ty školy mají svoje pobočky po celém městě. A město Hospitalet tedy zřídilo tady tu centrální uměleckou školu jako klíčový faktor uměleckého vzdělávání v Hospitaletu. Perquè vam implementar aquest model de cohesió social i també fruit d'aquest desenvolupament per les arts. El que volíem, d'alguna forma, el nostre model era de quina forma podíem democratitzar, és a dir, tenir accés per part de molts nens i nenes, per part de moltes famílies, a aquest servei que segurament mai a la seva vida s'haguéssim plantejat si no haguéssim apropat a les escoles, haguéssim apropat als barris la música, tot l'art que des d'aquesta escola s'ha realitzat. V roce 2017 jsme vytvořili manuál dobré praxe, který se používá pro školy umělecké interpretace a tento model jsme poskytli všem evropským městům a většina populace tedy
i v sektorech, které nemají tradici tady toho vzdělávání, také používají ve školách tady tuto metodiku a používají ji s úspěchem. En aquests moments, no, des de que treballem en xarxa, amb aquesta xarxa OnStage, doncs pensem que ha estat una oportunitat de poder transferir, de poder explicar el nostre model diguéssim, al món, primer a les ciutats que formen part de la xarxa, però també en aquesta clausura, en aquests 2 dies, podrem traslladar també el nostre model a totes les ciutats i pobles que puguin, que vulguin experimentar una altra tipologia de model. El nostre és un model que ha funcionat, que evidentment amb totes les característiques que pugui tenir qualsevol ciutat o poble europeu, crec que és un bon instrument per poder escoltar i per poder traslladar a cada un dels espais i de les ciutats. The OnStage network has become a tool to transfer A síť OnStage tady začala šířit dobrou praxi a taky začala vysvětlovat politické směřování města Hospitalet a začala také s přenosem zkušeností z uplatňování této svojí politiky. I gràcies també a aquesta experiència que hem tingut amb totes les ciutats, doncs segurament tots ens hem enriquit i el que també ha provocat aquest treball durant aquests mesos i anys ha estat la possibilitat de fer tàndems amb diferents, no només escoles, que han estat tots a les escoles que estan treballant en tàndem amb l'Escola de Música i Centre de les Arts, sinó també inclús amb escoles bressol, amb un centre de salut mental i també amb el Centre de Desenvolupament Infantil i Atenció Precoç de la nostra ciutat. Díky této síti jsme tady 2,5 roku, jsme se opět jsem ztrácí zvuk, omlouvám se. Navázali jsme různou spolupráci a začali jsme se svými aktivitami také například v Centru duševního zdraví a už skoro 3 roky tedy působíme v rámci té sítě OnStage. Mai a la història d'aquesta ciutat havien estat tants, els nens i nenes, també adults, que tenen la possibilitat d'acudir o d'obtenir aquest recurs tan important com és l'accés a la música i en aquest cas nosaltres continuem en aquesta aposta de l'ensenyament de la música, de les arts escèniques, com una eina molt important per al desenvolupament personal i formatiu dels nostres infants, dels nostres joves, i alhora com un vincle d'integració social i foment de la igualtat d'oportunitats. Un model que entenem que és molt important per la ciutat de l'Hospitalet, que pot servir o pot inspirar altres ciutats del món i del qual, per acabar de dir-vos, tornar a dir que ens sentim molt i molt orgullosos. Així, good morning i welcome. Well, never in the history of l'Hospitalet. Nikdy v historii Hospitaletu nedošlo k tomu. Girls and boys and also adults practicing the arts. Nedošlo k tomu, že by umění a uměleckou interpretaci nacvičovali společně hoši, dívky, dospělí, malí a tak dále. A toto svědčí tedy o velkém posunu v tom vzdělávacím systému a hlavně tedy v systému uměleckého vzdělávání. A samozřejmě to znamená velký posun v rovných příležitostech, bez ohledu na pohlaví, věk a tak dále. Děkuji. Děkuji, Nuria, za vaše slova. Doufejme, že tady vašimi stopami se budou ubírat jiná evropská města a že využijí vašich zkušeností a se vším, s čím jste začali už v roce 2005. A děkuji.
Teďka předávám slovo Stefanii Weber, což je komunikační úředník sekretariátu Urbach. Děkujeme, že jste se k nám připojila. A povězte nám tedy o tom, jak jste využili veškeré tady této odbornosti. Neslyším žádný zvuk. I couldn't hope for a better introduction by Mayor Nuria Marin here as well. So today I walk you guys through some of the transfer networks lessons learned we had for the past years. After all, today it is time to share. So you guys are already pretty much familiar and know everything there is to know about Urbact. So I'll be brief and we'll be very quick for this part of the presentation. So Urbact is the European program that drives change for better cities by offering its beneficiaries with networking, capacity building, and sharing knowledge. Our secret recipe consists of the Tady máme tedy na obrázku 3 základní pilíře aktivit Urbach, ale nemáme k tomu žádný doprovodný zvuk. But if you're not familiar yet with the Urbact method, I kindly invite you to watch this very nice video after the meeting, which has over 20 subtitles, translations. So you get to see it in Spanish and in French and whichever language you like. We have literally worked with thousands of cities, most recently with the partner cities from 23 transfer networks. As Mayor Nuria Marin has said it, this is a journey that has started a while back. For the MCA project, it has been ever since 2015. For the transfer networks, the kickoff, it was during the Urbact City Festival back in 2017 in Tallinn. I don't know how many of the people who are watching us were able to attend it. Hopefully a lot of smile and good memories coming to your mind for those who were able and lucky enough to join this event. But today, as I said, it's time to transfer and to share the knowledge that was done. And in that respect, we will take a closer look on the 23 networks coming from 25 countries and over 100 cities and so on. We from the Urbact program, we take a lot of pride in the fact that a considerable number of cities that have joined the transfer networks were newcomers to the Urbact program. And we're even more happy and proud of the fact that a vast majority, over 70% of the city partners that have embarked the transfer journey are confident that they will be able to reuse successfully and make the most of the original good practice they were adapting. So in that respect, many things worked well. The relationship between the partners, the dynamics, the many and very rich co-produced methods and tools, and of course, the motivation and willingness from city practitioners and everyone who was involved with the project to step in and make the best use of the good practice. Unfortunately, some other things worked less well, let's put it that way, like the diaries and vox pops. I know that some of you might get a traumatic experience just thinking about vox pops, although I know for a fact that the cities involved with the OnStage project have developed incredible material. So I wouldn't put that as much as a thing that didn't work as well. And of course, we had the elephant in the room, which was an unexpected global pandemic that came out of nowhere and we could not predict it. But we found ways to keep coping with the circumstances. And in this regard, the Urbact program salutes all the cities, OnStage cities, and all other transfer network cities that have shown their strength and resilience when making things work. And of course, we know that it was a hard time. Cities were in the front line, but we know that municipalities and the city practitioners and city staff hold their heads up high. And for that, once again, I salute you. In return, of course, the Urbact program has worked hard to help cities with the digital transition. Sandra Jainero, our dear OnStage lead expert, has contributed enormously with this project of developing material to build capacities when it comes to the digital world. So big thank you, Sandra. Seriously, coming from the hints and tips and recommendations to more untraditional methods of communication like Harry Potter and Lords of Rings,
videos. We salute you. You were and you are amazing. So big thank you for that. I'm going to skip now for the conclusions, just to tell you that the transfer networks are completely new and different from any other type of network that the URBAC program has ever delivered. And we found it very rich, of course. And in a great part, it is because the transfer networks, they are shaped by simplicity with the understand, adapt, and reuse method. But at the same time, they are complex enough to tackle local challenges and different contexts, as we'll see many examples, I'm sure, today. But all that is, of course, thanks to the dynamic people behind all the OnStage team. We have so many unusual suspects. Can you hear me? Yes, Stephanie. I'll carry on. Okay, good. Glad. Thank you. The wonders of... Yeah, thank you very much for sharing. And our journey with OnStage has come to the end for now, but we will surely continue explaining. Děkujeme tedy za zajímavou přednášku, zajímavou prezentaci. Naše cesta z OnStage se chýlí ke konci a doufejme tedy, že vytrvalou prací dosáhneme toho, že každý rok se k nám připojí více a více žáků a studentů a spolupracovat s námi. Děkuji, že se k nám připojila. Toto bohužel neslyším. Thanks again, Raul. Back to you. Okay, thank you very much. Děkuji velice. Explaining some technical aspects, each roundtable it will be presented by Sandra Reinero, our lead expert, as I said before, and before each roundtable. Před každým kulatým stolem, které bude vést náš expert Sandro Reinero, tak budeme každé město se tedy zúčastní. A nyní předávám slovo koordinátorovi a ten nám přednese tedy jeden z klíčových projevů dnešního dne a vy můžete potom pokládat dotazy. Good morning, everyone. Dobré ráno. Já jsem Sandra Reinero a já jsem expert na tu OnStage. Mnozí z vás jste byli v Hospitaletu a nebo byste byli tedy v Hospitaletu, abyste oslavili tady to velké finále. A tady jsme tedy v Uměleckém centru Hospitaletu. Já vás tedy všechny vítám ze svého města Benátek, ve kterém jsem byla během pandemie. A jak vidíte, vypadá to úplně jinak. V posledních 3 letech tak Adelfia, Brno, Gdyně opět se mi ztrácí zvuk. Byla to úžasná cesta, kterou jsme udělali v posledních letech. Byla náročná tedy, ale dokázali jsme. Covidová krize byla opravdovou výzvou pro místní samosprávy. Lockdown, různé zdravotní a hygienická omezení.
In one of the worst moments of this millennium, v jednom z nejhorších období této krize, one that we all hope is going to be more creative, inclusive, fair, došlo k tomu, že jsme pracovali na tom, aby náš systém vzdělávání byl inkluzivnější a měl rovnější přístup a kultura, hlavně interpretační umění, dopadla velmi špatně během té krize. Všechno možné, představení, koncerty, uliční show a tak dále, všechno se rušilo a teď teprve to pomalu se vrací k životu. A musíme tedy se teďka z toho nějak vzpamatovat a il Gran Teatro La Fenice, the phoenix, the mythical bird that signifies rebirth. Today, it is time to share the different journeys that the OnStage transfer cities have embarked on, and to hear from Professor Anne Bamford how arts empower and give new meanings to education, cohesion, and self-realization. Wow. And so, pokud nebudu mít zvuk, nemohu tlumočit. I welcome you all on stage. All humans are musical and creative beings. Všichni lidé jsou hudební a tvořivá stvoření. Kultura a umění jsou základními právy. A my, OnStage Cities, se k tomu zavazujeme. Tady vidíme tedy několik zásad, které bych vám přetlumočil, kdybych slyšel zvuk. Through continuous practice and exploration, supporting community building with space for all kinds of diversity.